CD de viatges i flors, amb música de Joget i Maria Ribot. El conte l'ha escrit en Jet i l'ha ideat i dissenyat el Berni Puig i l'ha il·lustrat la Neza Aldíbar. El llibre està envoltat per una faixa amb un paisatge que al treure'l veiem que és la mateixa que la portada del CD. A l'interior trobem un conte que explica la història d'una noia que va buscar el lloc on comença la primavera. Cadascun dels capítols d'aquest conte estan relacionats amb una de les cançons del disc i a dins de les pàgines podem veure com hi ha una targeta amb la lletra de la cançó i un petit glossari que explica aquelles paraules que són més estranyes. I a l'última pàgina trobareu el disc.